Des del Fons Català de Cooperació, ja el 2013, que ja havia començat la guerra de Síria, vam obrir una campanya d'emergència per a les persones refugiades perquè ja vàrem detectar que en aquests països colindants amb Síria, com poden ser Jordània o el Líban mateix, doncs ja començaven a tenir uns percentatges de població refugiada molt importants, que feia difícil doncs, que aquestes ciutats que estaven fent aquesta primera acollida poguessin assumir aquestes xifres doncs, tan importants i, per tant, ja vàrem començar a treballar amb ells. Això va créixer de manera exponencial el 2015, quan diguem que es va fer un procés de sensibilització molt important en el nostre país i tots els ajuntaments catalans, d'alguna manera, penso, també com a resposta el que la població civil, no? Les persones dels nostres municipis ens demandaven com a administració, doncs hi va haver una resposta molt important i molt contundent dels ajuntaments catalans. Amb aquesta campanya el Fons Català ha recaudat més d'1,5 milions d'euros, que ens ha permès doncs, poder dur a terme treball a terreny amb les entitats que estan a terreny, amb Creu Roja, amb Proactiva Open Arms, amb Save the Children, amb ACNUR, amb UNICEF, amb totes aquelles entitats que estan a terreny donant suport en aquestes persones doncs, que estan patint d'una manera greu doncs, a tots els efectes d'una guerra i les conseqüències posteriors. No? Jo crec que aquesta resposta de les institucions catalanes ha estat exemplar i per tant també penso que és important d'explicar-les i posar-ho en valor.